Benvinguts novament a Santa Margarida en aquest darrer vídeo de la campanya de Santa Margarida de 2021. Al meu darrere podeu veure els darrers moments de l'excavació d'aquest any, amb les estructures que han estat posades al descobert, encara s'estan retirant alguns estrats, i ara el procediment que segueix ja immediatament serà el de la cobertura de totes aquestes restes amb un material adequat per evitar que es malmeti al llarg de l'any fins que puguem tornar a la nova campanya del 2022. Això ens podria fer pensar que aquí finalitzen els treballs arqueològics, però no serà així, sinó que ara precisament comença una tasca molt laboriosa que diferents persones aniran portant a terme en diferents laboratoris, com són l'estudi dels materials ceràmics, la documentació d'aquests materials, la revisió del registre arqueològic en les diferents fitxes a través del sistema informàtic, l'organització i explotació de la informació que proporcionen les fotografies, el dibuix de materials, l'anàlisi antropològica de les restes que s'hagin pogut recuperar en algunes de les tombes que hem excavat, etc. Tot plegat fins que conflueixi en una memòria que és la que constitueix l'aportació científica del jaciment i que després també ens permet portar a terme unes polítiques de difusió més enllà dels àmbits especialitzats. La digitalització, a més de l'estudi de les peces i de la difusió, també ens permet o ens ofereix altres oportunitats. Per exemple, aquest capitell que veieu aquí al meu costat, trobat a Sant Genís de Rocafort, el tinc ara a la mà reproduït gràcies a una impressió 3D a partir del model digital que prèviament s'ha obtingut i que ens permet imprimir-lo en tants exemplars com es vulgui i reproduir-lo a l'escala que considerem necessària en cada moment. És un instrument de difusió de gran valor i una mostra més de com avança la tecnologia i s'aplica a les excavacions arqueològiques. Amb això donem per finalitzat aquest cicle de vídeos mitjançant els quals us hem pogut anar informant al llarg d'aquestes 3 setmanes de com ha anat evolucionant l'excavació a Santa Margarida. Esperem retrobar-nos al mes de setembre, no ja amb les excavacions, sinó amb la publicació d'un nou número del butlletí a punts, on us donarem detall de com enfoquem l'any i de com ha anat en detall l'excavació arqueològica a Santa Margarida.